Soc Roser Cristóbal, treballo a l'àrea de productes secundaris del bosc, d'aquí del Centre Tecnològic, i treballem en planta aromàtica i medicinal. Treballem tres línies, tenim tres línies de treball bàsicament. Una és treballar les plantes, aquest grup d'espècies com a cultius alternatius a zones de regadiu o a zones de secà, i principalment també amb la modalitat de cultiu artesà a zones de muntanya. Tenim la línia de recol·lecció. Moltes d'aquestes espècies encara ara majoritàriament o principalment provenen de la recol·lecció. Llavors, com fer una recol·lecció sostenible i una recol·lecció assenyada i ben feta, com fer la gestió d'aquestes espècies en el seu medi natural. I l'altra línia que tenim de treball és tot l'àmbit econòmic i de mercat. Fem estudis de mercat de les aplicacions o dels sectors industrials utilitzadors d'aquestes espècies. A part, tenim un laboratori, que és aquí on som, que fem tots els treballs de laboratori per donar suport als nostres treballs agronòmics o de recol·lecció, i també donem servei fent anàlisi de qualitat de planta a productors o gent, usuaris, que necessita analitzar les plantes o que produeix o que recol·lecta o que compra o que ven, però necessita saber la qualitat.